Si provo que els esperits existeixen, seràs el meu noi dels encàrrecs. Doncs et mostraré, ovnis. Faris més ben dit. Tu no has vist un ovni en ta vida, oi? I tu, Ayase? Que n'has vist de fantasmes? I ara? Culpa meva. Però què coi són? Esteu de conya. Deixeu-la estar, ho veureu! Tu pots, ocultista! Deixeu que et mengi el melindro! Volem el teu plat. Algú em vingui a ajudar! No puc controlar el meu cos! Ocultista! Quina depressió.